Formació professional en electricitat a l'Institut La Pineda. Aquests estudis professionals permeten que l'alumne i l'alumna adquireixi la formació de qualitat necessària per a arribar a assolir les competències i coneixements professionals d'aquest sector. A més, es pot realitzar en la modalitat dual, durant el segon curs, tot combinant dies al centre i dies a l'empresa. A l'empresa es segueix adquirint competències professionals i tot el període al lloc de treball està remunerat. Però què millor que ens ho expliquin els nostres alumnes. Doncs hola, bon dia, em dic Marc Arregui Melero i sóc estudiant d'un cicle formatiu de grau superior en sistemes electrotècnics i automatitzats. Em dic Daniel Lorenzo Salcedo i estic cursant el grau mitjà d'electricitat i automatisme. Doncs estic aprenent els conceptes bàsics de l'electricitat aplicats en els automatismes industrials que es fan servir per controlar fotocèl·lules, sensors, diferents tipus d'actuadors, relés, contactors i d'altres sistemes elèctrics que permeten controlar d'una manera segura la maquinària industrial. Estem treballant amb electricitat, estem fent instal·lacions elèctriques i també, sobretot, muntatge d'obra. Les sortides professionals i acadèmiques són molt àmplies. Amb el grau mitjà s'opta el títol de tècnic des del qual ja es pot accedir al món laboral o continuar estudiant un altre cicle de grau mitjà o passar a un grau superior. Amb el grau superior s'opta el títol de tècnic superior amb inserció laboral molt ràpida i si es vol continuar estudiant es pot fer un altre cicle de grau superior o accedir als estudis universitaris sense proves d'accés. Estic fent l'estada d'empresa en dual i la meva experiència personal és realment molt bona perquè en l'estada en dual t'ensenyen a trobar solució a problemes que aparentment no la tenen, t'ensenyen a aplicar conceptes bàsics de l'electricitat que aprens a l'institut i t'ensenyen també a conèixer més productes fins i tot i desenvolupar més el teu coneixement de lo que tenies anteriorment après. La meva expectativa de futur, sobretot, és entrar en una empresa per fer el que estic aprenent aquí al col·legi i vaig agafar aquest curs perquè el meu pare també està treballant amb electricitat i la veritat que em va agradar molt i vaig escollir aquest curs. La meva expectativa de futur, un cop finalitzi el grau superior, seria començar a treballar per agafar certa experiència al món laboral treballant com a tècnic per maquinària industrial i tot seguit també m'agradaria continuar els meus estudis, ja que gràcies a la formació del cicle formatiu tinc accés a una convalidació d'uns crèdits de la universitat, en el meu cas per l'enginyeria elèctrica, que m'agradaria cursar perquè m'ajudaria a continuar aprenent i continuar assolint nous coneixements. Sí, sincerament el recomanaria perquè jo que porto molts anys estudiant, sense amagar-me, he vist llocs on aprens molt de teoria i després a l'hora de la pràctica la gent no sap què fer o no sap com aplicar els conceptes que ha après perquè no ha tocat. I el bo del grau superior, sobretot aquest grau superior en concret, és que aprens a tocar amb les mans, aprens a equivocar-te, aprens a muntar, a desmuntar, a resoldre, a trobar avaries, a solucionar-les i tot això et dona una plasticitat i un valor en el món laboral que potser un altre tipus d'estudi més teòric no t'ho dona. No ho dubtis, si creus que som el camí pel teu immediat futur, visita el nostre web o millor, passa't pel centre. T'esperem a l'Institut La Pineda.